Bueno, molt bona nit. D'acord amb la convocatòria per al ple extraordinari d'avui, i abans de començar anem a guardar un minut de silenci per les víctimes de la violència de gènere. Doncs procedim a començar seguint l'ordre del dia presentat per avui, dia 28 d'abril de 2016. Els assumptes que s'especifiquen a continuació, que van a l'ordre del dia: el primer seria la lectura i aprovació, si procedeix, de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior, que s'ha passat esborrany a tots els regidors, i en principi no caldrà que llegim. Se va fer la correcció de l'esborrany. Bueno, i segon, com a punt únic de l'ordre del dia d'avui, tractarem de la presa de possessió com a regidor del senyor Teodor Herrero Carbó. Senyora secretària, si vol explicar el procediment. Sí, molt bé. Bueno, pues havent-se remès la renúncia com a regidora de l'Ajuntament de Guadassuar d'Irene Cleries Olmos, de conformitat amb el que preceptua l'article 182 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General, s'ha sol·licitat a la Junta Electoral Central l'expedició de credencial de càrrec de regidor a favor de Teodor Herrero Carbó, per haver-se produït la renúncia al càrrec de la regidora anterior. Esta sol·licitud se fa atenent a la publicació en el BOC número 79 de 28 d'abril de 2015 sobre proclamació de candidatures a les eleccions locals 2015. Per part de la Junta Electoral Central, en data 21 d'abril de 2016, mitjançant registre d'entrada 1350, s'ha adjuntat credencial del regidor d'aquest Ajuntament per a l'entrega a l'interessat abans de la seva presa de possessió. Així que es sol·licita que pugi l'interessat, que li adjunta la credencial i que prenga possessió conforme la normativa electoral. Bé, perquè així mana la llei, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Visca Guadassuar, visca el País Valencià. Bueno, doncs havent pres possessió del càrrec de regidor hacia l'Ajuntament de Guadassuar, no n'hi ha ningun altre assumpte a l'ordre del dia. Si algú, no n'hi ha pregs i preguntes, però ja que és una cosa tan curteta, si volgueres dir alguna cosa, o algú vol dir alguna cosa. La presència de familiars i amics i coneguts. Ja està. I de tots nosaltres. Bueno, doncs, en això queda per conclosa la sessió d'aquest ple extraordinari. Moltes gràcies a tots per la seva assistència.